Catalunya és realment un país, i els catalans particularment, un poble molt original, perquè no hi ha cap poble a Europa que hagi conservat tants documents dels segles IX i X. Potser alguna regió italiana s'hi acostaria, seria comparable, però és un cas molt especial, el cas català, perquè a Catalunya s'han conservat documents de fa 1000 anys, fins i tot en cases de pagès. Això no passa enlloc del món. Per què el poble català és un poble que ha estimat tant els seus documents? És quasi bé un misteri de la història. A la història hi ha coses que els historiadors no som capaços d'explicar, que intentem explicar-nos i no ho aconseguim del tot. En aquest cas, jo diria algunes hipòtesis. Diria, bé, Catalunya es devia romanitzar molt. Les arrels llatines i romanes, per tant, la idea d'un estat present, amb un cos jurídic present, amb uns juristes presents, etc., a Catalunya es devia notar molt, perquè és d'aquí, de l'Estat i dels juristes, d'on procedeix, de fet, les escriptures particulars d'aquesta època, que són les que s'han conservat a Catalunya als segles IX i X. Per tant, això pot ser una explicació. L'altra explicació per mi és que la gent va fer molt seva la idea que els documents particulars són la garantia de les propietats familiars. I en aquest sentit, el document s'identifica amb la terra posseïda, fins a tal punt que té fins i tot més valor que la terra mateixa. Perquè la terra es pot perdre, però si el document el perds, ja està, la terra l'has perduda segur. Però en canvi, si perds la terra, el document et permet anar davant del jutge i reclamar-la. En aquest sentit, els documents de les famílies de pagès, que s'han anat conservant des del segle X, el segle XI, el XII, ja no diguem el XII-XIII a les cases de pagès, és un fet insòlit a Europa. I és també la confiança que els catalans depositen en la justícia i el dret.